El dia 10, no ho dubtis, el teu vot és imprescindible. Imprescindible perquè hem de derogar les reformes laborals i recuperar els drets laborals perduts. Imprescindible perquè els salaris creixin. Imprescindible per recuperar drets socials. I, evidentment, imprescindible per recuperar els drets democràtics que hem perdut durant aquests últims anys. I també és necessari que totes i tots a Catalunya anem a votar apostant per un procés de diàleg. Un procés de diàleg que ha de posar solució al problema polític que tenim i, evidentment, per poder frenar, com ja han frenat altres vegades, totes aquelles opcions polítiques que tenen una actitud racista, machista i fatxa. Totes i tots, el 10, omplim les urnes de vots per la justícia social, per la llibertat i per la democràcia.